Aquest és el nostre projecte. Català independent. Aquest és el nostre projecte. També avui, entre vosaltres, estem aquí els municipis, els alcaldes i regidors que vosaltres heu posat en els vostres governs municipals. Governs que escolten el poble i volen seguir el que vol el poble. I des que Catalunya es va mobilitzar i va començar aquesta via cap a la independència, ens hi vam posar al seu costat. Per això avui estem aquí amb vosaltres. I us anuncio que un cop el Parlament de Catalunya aprovi la llei i un cop el president de la Generalitat firmi el decret que ens convoca a votar el 9 de novembre, els municipis, segons el vostre mandat, farem plens i aprovarem el recolzament de tots els pobles i ciutats de Catalunya a la llei i al decret. El recolzament que farà que sigui possible i no es pugui deixar de votar el dia 9. Nosaltres, junts, els pobles, les ciutats i vosaltres, amb els governs i amb els partits polítics, farem possible que el dia 9 podem votar. El 9 votarem. I votarem perquè tinguem un nou estat. La llei ens permetrà que tinguem un nou estat. Però votarem per un nou estat i sí per un nou estat independent. Clarament els dos sís. I començarem a construir a partir del dia 9 de novembre la llibertat del nostre poble. Recuperarem la Catalunya lliure que vam tenir i el nostre projecte nacional. Junts ho aconseguirem. Gràcies per la feina feta. Gràcies per ser aquí. Visca Catalunya! Moltíssimes gràcies. La intervenció de Josep Maria Vila d'Abadal des d'Alberta.